Tots els pobles, actualment, per donar una millor vida a tots els seus ciutadans, necessiten unes zones verdes en condicions, un parc infantils, un carrer ben asfaltats i tot això és el que mos va motivar comprar aquells terrenos aquí en aquesta carrerassa de Sant Mas que varen comprar de sòrde de 8.000 metres i amb eh, eh, està fent en aquesta legislatura es projecte i s'execució de ses obres d'asfaltat, de posar, sembrar arbres, eh, fer les ceres, una cera molt ampla perquè la gent pugui caminar, dotar d'abans i ara eh, acabarem s'obre d'asfaltat, hem fet l'ombrat públic, la gent pot eh, caminar per aquí d'una manera molt confortable i eh, també el que farem ara pròximament és fer el parque de Som Mas. El parque de Som Mas, allà on sembrarem arbres, i dotarem d'elements de, eh, que se pugui fer gimnasi, biosaludables, etc etc, de cara a que tothom pugui venir en aquesta zona que serà un gran parc públic per Santa Margalida. Això continuarà la propera legislatura, que si idea és que en, en els veïnats que també tenen terrenos que en aquell moments són terrenos desclassificats que se van desclassificar, antes era un urbanitzable això, però ara són terrenos desclassificats, mirar a veure si dotant tant de serveis i aquí podríem acompanyar en la construcció d'una sèrie de, de viviendes, que podria haver viviendes socials per tot el poble.